Tu, Santi, no tenies telèfon mòbil? No. Santi Vidal és una d'aquelles persones que no té telèfon mòbil, que en queden poques, però no en tenia. I, per tant, per posar-se en contacte amb ell, doncs, sempre has de fer coses una mica rares i ja us ho explico. Però resulta que avui t'has comprat un telèfon mòbil o avui portes un telèfon mòbil. Això què vol dir? Que estàs esperant... que estàs rebent trucades molt constants. Ara no tenia per on anaves, perquè pensava, home, veiem si serà més important que el jutge Vidal tingui mòbil que no pas que l'hagin suspès 3 anys. No, però vull dir que... Era una manera d'anar a parar... És una manera d'anar a parar al fet... a les ofertes. Que deu tenir ofertes perquè necessita portar un telèfon a sobre constantment. Qui et truca? Ja hi has donat el número? No el sap ningú. No et trucarà ningú. Ningú no el sap. És molt important, Santi, quan tens un mòbil, que la gent tingui el teu número. És bàsic, És que, clar, fins ara no sabia com funciona això. Sí que el té. Ja me n'explica com els telèfons normals. Ah, mira. A veure, dos matisos previs. El tinc des d'aquest dematí. I què? Des d'aquest No he dematí. tingut temps de donar el número. Me l'han regalat al Mobile World Congress. Carai, tu. Home, Pagant jo la quota, regalant l'aparell, res més, vale. I he acceptat per un motiu. A veure. Perquè me l'ha regalat l'única empresa de telefonia catalana que existeix. I jo penso que és una manera de fer país. que és el parlem... Efectivament. .cat. Aquí el tens. Home, molt bé, Home, Mira, a veure. molt bé. Això de parlem. Molt bé. un moment històric. És un moment històric. I si ara truquen? Com és en sèrio? Si ara truquen? El jutge Vidal amb un mòbil. I el tens en silenci o no? El tinc en Si silenci. no el trucarà ningú, si ningú té el número. El tinc en silenci. Aquesta imatge és molt estranya, Sí, no, jo crec que ara en aquests moments només queda el